Hola a tots i totes. Eh, a veure si faig alguna partideta avui. A veure si hi ha algú que vulgui jugar. D'acord? Aviam. No he entès aquest? De Tunísia. Que es diu Carfús. Carfús de Tunísia. Farem una siciliana. A veure si la vol jugar oberta. Tancada em fa un Rosolimo. Ah, em fa un C3, que no m'agrada gens. Tothom juga això últimament. Un Alapin. Aquesta defensa es diu... aquesta mena d'atac es diu Alapin contra la siciliana. A mi m'agrada jugar de 5 directament. Hi ha la possibilitat, en comptes de D5, de jugar a cavall F6, però s'entra en variants molt tancades. Jo prefereixo obrir la partida directament. A veure què fa. El normal és prendre D5 o passar-se al peó i entrar en una estructura d'una francesa. D'acord? Molt bé. En aquests casos, jugo alfil C4, alfil F5, per tenir, a diferència de la francesa, per tenir l'alfil fora de la cadena de peons. D'acord? És un avantatge. El normal seria jugar de 4, potser. Ja veurem. La meva, la, la meva idea serà jugar E6 i després jugar cavall E7 per desplaçar el cavall a G6. Ja veurem. A veure, depèn també del que faci ell. D4 és bona i farem E6, no? Doncs farem E6. Ai, em quedaré, em quedaré en dos alfils. M'obligaré a canviar. Bueno, no està obligat a canviar. Se'n pot anar enrere. Però aquí agafo avantatge d'espai, no? Provem amb avantatge d'espai, a veure què passa. Val. Potser me'l canvia els alfils, però si me'ls canvia farem amb un temps... No, cavall E7. Llavors pot canviar... prefereixo canviar jo i jugar a cavall E7 després. Ara jugaré torre C1 perquè té la dama C2 i li puc jugar... Puc jugar amb el tema de la columna semioberta. Ara estic amenaçant C per D4. A vegades l'ala pin porta a posicions de defensa francesa, com és el cas d'ara. D'acord. Alfil E3. Val. Què fem? Tanquem tot? Tanquem la posició?
l'obrim. Jo crec que cavall 7. Farem una mena de sacrifici momentani de peó. A veure si es vol menjar el peó de C5 contra... Si es vol menjar el peó de C5, jugaré cavall B6. Vista, cavall B6 així. Aquí. Amenaço els dos peons, el de C i el de E. Si puc menjar-me algun dels dos, m'agrada com estic quedant. Val. Val. A veure què tal. I si no, quan tregui el cavall de C, el peó de C5 serà molt difícil d'aguantar. L'haurà d'aguantar amb B4 i llavors quedarà la columna C molt dèbil per ell. No m'agrada jugar a la defensa francesa a mi. Sempre jugo sicilianes, però vaja, ja que m'hi han portat, pues jugarem la francesa. En roc. Molt bé. Prenc d'aquest, no? Prenc d'aquest. Amenaçaré cavall C4, d'alguna manera. Val. Així, aquí. Que atrevit. Que atrevit. Què li fem? Què li fem? Cavall C4, B3. Obligo. F5. F5 és durilla, eh? F5 és durilla. M'ha agradat aquesta. Contra F5 tinc el fil per C5. I si peó per cavall... Ai, sí. No tinc el fil per C5.
I el fil pren a C5, peu per cavall, i alfil l'escac. Alfil escac. Doncs vinc aquí. Ja, em posant difícil avui. M'ho estan posant difícil. En tenies un altre, Cac. Cac. Ah, ara què faig? I ara què faig? Cavaller 2? 7, per exemple. Cavaller 7. Peu pren, peu pren. Cavaller F5, amenaçant doble de torre i dama. I em podré enrocar. I em podré enrocar. Potser té torre per F5, peu pren, i em quedo amb el rei al mig en pilotes. Si em deixo un temps per enrocar-me, llavors haurà quedat bé. Si no em deixo un temps... Si em fa torre per F5, tinc un problema. Tinc un problema. Enroco, abans que sigui massa tard. Enroco abans que sigui massa tard. Enroco abans que sigui massa tard. Amenaçant. Cavall de 4. No me'l deixa fer cavall de 4, Se la podia haver fet abans. Se la podia haver fet abans.
Faig cavall de 6. Em podria ficar... Primer 4. Deixa aquesta me l'he de pensar bé. Me l'he de pensar bé. Me n'he d'anar amb la dama i al mateix temps he de seguir pressionant el punt aquí. Aquí. Té el punt C3 de vell. Segueixo amenaçant el doble. E4. Va. De moment no tens entrada. Quan tens entrada,
una mica els nassos, perquè no tens entrada per lloc. Jo tinc un peu passat que et pot molestar bastant. I em deixa la columna F, si marxa de torre i em deixa la columna E, no pot marxar de la columna F. Si marxa de la columna F, per, és l'única forma que té per protegir el peu de C3. I si marxa de la columna F, li faig torre F8 i, i agafo avantatge, perquè agafo la columna F. Vale, has marxat d'aquí i ara faig torre F8 agafant, agafant la columna F, agafant espais aquí. Val. Apreto una mica, el puc apretar una mica aquí. El puc apretar aquí. I se me'l fica C5. Aquesta se m'havia escapat. Aquesta se m'havia escapat. Va. Juga dama a F6, amenaço el peó de... amenaço mat i amenaço només mat. A veure. Vale. Puc fer cavall E5, cavall E5, intenta molestar. Complicadillo, company? Tens complicat. Per temps. Perdràs per temps. Molt bé. Només tens aquesta, eh? Molt bé.
de jugar en calma. Es tracta de jugar en calma i jugar-li. Si li jugo aquesta no la pot prendre perquè li dono escac i mata baix. El que passa que m'està amenaçant donar-me un doble aquí si trec el cavall. Val? Pues m'aniré a menjar la... M'aniré a menjar els peons de la dama. Bé, queden 4 segons. Molt bé, ha perdut per temps. Bé, encara que hagi perdut per temps, la partida està guanyada, eh? Us ensenyo la variant, una de les variants, però vaja, no és excusa que ell hagi perdut per temps perquè està mort. Només té G4 per defensar els peons de l'ala de dama amb la torre. Llavors fico el cavall aquí. Si pren el peó de torre, doncs avanço aquest peó i ja vaig a coronar dama. No té gaire cosa més. Si vol tornar per protegir, corono i guanyo la peça i després guanyo la partida. No té gaire més al final. Encara que hagi perdut ell per temps, tenia la partida totalment perduda. D'acord? Molt bé. Pues, doncs, aquesta és la partida número 14 seguida que vaig guanyant. Algun dia perdré i deixaré de publicar. D'acord? Vinga, adeu.